procediment exprés l'hem dissenyat perquè les entitats que tenen més recursos humans, perquè tenen personal especialitzat en l'àmbit de la comunicació, per exemple, puguin avançar més ràpidament en l'aplicació de la transparència que amb el procediment que teníem des de l'inici del projecte transparent, que li diem procediment esglaonat. La transparència és un valor, però també és una actitud i és una pràctica que requereix d'uns coneixements. Per poder aplicar aquests coneixements hem generat un llistat de criteris i de bones pràctiques i suggeriments associats perquè la comunicació que es faci sigui útil per tothom. Per produir una informació transparent però que a la vegada sigui de qualitat, no és suficient només en publicar documents complerts. A la vegada s'han de considerar uns principis que volen dir que la informació ha de ser comprensible per qualsevol persona i que a la vegada s'ha de publicar en documents que siguin descarregables, que estiguin lliures de llicència, perquè qualsevol persona interessada els pugui fer servir. A més, s'ha de publicar de forma oportuna. Això vol dir que s'han d'informar quan és d'actualitat, quan és d'interès per a altres persones. A continuació, us presentem breument el procediment exprés. El procediment exprés està dividit en 6 blocs o camps d'informacions que les organitzacions han de publicar. El primer bloc, identificació, inclou informacions com el nom complet de l'entitat o les dades de contacte. El segon bloc, finalitats i marc legal, fa referència a la forma jurídica, la missió i els valors de l'entitat, així com a la legislació i altres documents que regulen el seu funcionament. Pel que fa al tercer bloc, òrgans de govern i gestió, comprèn aspectes com l'organigrama de l'entitat, les competències dels diferents òrgans de govern i les funcions dels càrrecs que els conformen. També és important que es conegui qui són les persones que ocupen aquests càrrecs i les que dirigeixen la gestió de l'entitat o formen l'equip tècnic. Per assolir el quart bloc, activitats, s'han de publicar informacions sobre els projectes i les actuacions de l'entitat, així com sobre el pla estratègic. També és important donar a conèixer dades qualitatives i quantitatives sobre el compliment dels objectius que es van definir en aquests projectes. El cinquè bloc, economia, inclou l'obligació d'informar sobre el pressupost i el compte anual de l'entitat, sobre les subvencions o ajuts públics rebuts en els darrers 5 anys i sobre els convenis i contractes subscrits amb les administracions públiques també en els últims 5 anys. Finalment, s'ha de dir quin és l'òrgan responsable de la contractació. Per últim, sobre la participació, cal donar dades actualitzades sobre els membres de l'entitat, com socis, voluntaris o altres. Igualment, cal explicar amb quines organitzacions públiques o privades es col·labora. També s'han de publicar documents de regulació interna, com poden ser el Codi Ètic o altres sobre qüestions com responsabilitat ambiental o social, directrius sobre compres o proveïdors i altres. Finalment, s'han d'especificar les dades de contacte del servei de comunicació. El procediment exprés d'autoavaluació i millora de la transparència i la qualitat de la informació de les entitats sense ànim de lucre està a la vostra disposició. El trobareu en aquest enllaç.